Bon dia. El grup municipal d'Esquerra Unida presentem al ple de l'Ajuntament de la Vall d'Uixó d'avui dimecres una moció contra la utilització del mètode de prospecció minera d'hidrocarburs per fractura hidràulica, més conegut com a fracking, perquè per a la utilització d'aquest mètode la Conselleria d'Indústria de la Generalitat Valenciana ha obert les portes i, de fet, en Castelló s'han sol·licitat permisos de prospecció que afecten a més de 195.000 hectàrees de 41 municipis del nord de la província. Esquerra Unida estem en contra de la utilització d'aquest mètode del fracking perquè és un mètode de prospecció minera que té molts problemes ambientals i socials. Segons diversos informes de la Unió Europea, aquest mètode comporta la utilització de grans quantitats d'aigua dolça, comporta problemes de contaminació per els tòxics que s'utilitzen en aquesta prospecció, tant de l'aigua com del sòl, comporta el perill d'inestabilitat en el sòl on se fan aquestes prospeccions i comporta també greus conseqüències per a altres activitats econòmiques com l'agricultura i el turisme, tan importants a la nostra província, perquè altera notablement el territori. Per tot això, per lo problemàtic que és aquest mètode de prospecció minera, tant el Parlament Europeu com la Comissió Europea han advertit de la problemàtica que té aquest mètode i han plantejat que n'hi hauria que retallar i restringir l'ús d'aquest mètode de fractura hidràulica per a prospeccions mineres. En aquest sentit, en diversos països de la Unió Europea ja s'han acordat moratòries i prohibicions respecte a la decisió d'aquest mètode de fracking. Per això nosaltres pensem que la decisió que ha pres el govern valencià d'obrir la porta a la seva utilització en la província de Castelló és una molt mala decisió que posa en perill moltes coses en la província de Castelló. Per això el que proposem Esquerra Unida al ple de l'Ajuntament és dues coses. En primer lloc, que l'Ajuntament manifeste que no està d'acord en la utilització d'aquest mètode del fracking per les seues conseqüències tant en el medi ambient com en la salut de les persones com en les activitats econòmiques més sostenibles com poden ser l'agricultura o el turisme a la nostra província. I en segon lloc, que se demane al Govern de la Generalitat Valenciana, a la Conselleria d'Indústria, que paralitze els processos oberts per a donar permisos a empreses privades per a fer prospeccions de gas utilitzant aquesta tècnica de fractura hidràulica.